Bueno, acabem d'arribar a Andorra, fem una paradeta per dinar abans de començar la nostra excursió, que realment no me'n recordo del nom. Us en recordeu de la ruta que hem de fer? No, però ara era per dinar, no era per comprar el sopar. I per dinar també, no? Ah, aquí dinar anem? Sí. Ja vam directe. Fem un dinar ràpid, comprem sopar, no sabem què comprarem. A mi m'agradaria provar els liofilitzats aquests típics de muntanya, però bueno, veurem què tal. I res, seguim quan estiguem ja per començar la ruta. Vols tenir una mica d'humor a la vida? Vale, acabem de sortir, no portem ni 100 metres, tinc molt poca bateria Tio, m'has fet gravar això, tio? Que i soc rata, l'únic que té el mapa, l'únic. Llavors, arribarem a dormir, queden 6 hores, veurem, vale? I això Com és es diu la mascota? Quin nom té? la mascota, no sé, posa-li un nom. Currito, no? ¿Qué has dicho? Burrito. Currito. Curro. Currito. Burrito. Burrito? Burrito. Burrito, vinga, va. Burrito. I el burrito sereu vosaltres, vale? Pop, acompáñame a una SMR en la montaña. L'escoltareu així de sexy a l'Arnau. Acompáñame a ver si duermo o si ceno. Sí, sí. Bueno. Túnel. Som-hi. Vinga, va, que fem el salt. Vale, però espera, mireu que m'ha costat tot aquest camí. Ens veiem al túnel. Ja són 6 hores, però tenim llum, frontals. Però no sabem quanta bateria tenim. Bueno, però ja trobarem el refugi, tio, si tot és caminar, no? Vale, a veure, la ruta es diu Circuit de les Fonts. Ah, mira, Aquí surt o no? això, és aquesta. Sí, i no surt el color ni res. Quina inventada que m'acabo de fer, no els hi digueu. Señores, para arriba. Venga. ¿Nos das algún dato de Andorra? Estic suant un huevo. Una calda. Els del burrito estan tranquils, els cabrons. Com has estat tranquil? Vos... Al sofà de casa? Clar, els del burrito, a veure si movem una miqueta el cul. Nosaltres aquí suant la gota gorda i tu menjant uns fosquitos. Ai. Bueno, si s'estan fent un bravatge, els perdono. Nosaltres aquí caminem, arribem, dormim i marxem i ho deixem tot igual. Bueno, potser algun petarronet ens tirem, però a part d'això, poca cosa. Pues res, comodín del público. Quin arbre és aquell d'allà? Ens ho podeu dir, sisplau? Us llegirem. I ara toca pujar per aquí. Déu meu. Us recordo a tots els que esteu escoltant-me des del burrito que estic refredat, que porto una galipàndria i aquí, escalant. Ai, Déu meu. Des del burrito. Agafa la meva. No, Només així, tio. te l'agafo al refugi, vale? Fes un camí de motxilla. Ja, va molt carregada, és una locura. Uala. Ara, crec que les vostres motxilles tenen algú a l'esquena, oi? Clar, cabrons.
Tu també portes com un ferro, Sí. Jo no porto això, tio. Porto una làmina molt fina. Ya, es que yo sí que tienes una de estas. Haig de comprar una. Yo voy a intentar. A ver si me cierra esto. Jo vaig bé amb això aquí, Et molesta? És que no vull que es quedi mullat perquè se m'està mullant una mica la màquina del suor. Ja. I si arribo dalt i això està mullat, em moriré de fred. Sí, no. Però portes tèrmica i tot a dins. Jo a la que arribi em trec aquesta samarreta que està això a la ja merda, sí. per tirar És igual, encara que sí, porto i em posaré la tèrmica. tèrmica i jaqueta, Porto jaqueta també. Hem pujat el més fàcil de tots. Vull dir, de fet, perquè ara no em ve de gust, Baixaré i tornaré. Perquè no em ve de gust, però em tirava 20 barpis amb la motxilla aquí. Però perquè no... Hòstia, tio, estic mulladíssim. Uau, quina suor, Uf, ara, jo estava refredat i haig de dir que ara mateix puc respirar millor que en la meva vida, Uau. El medicament. T'ho prometo, se m'han obert tots els poros amb aquesta pujada. Hola, gent. Crec que fa una mica de vent aquí, llavors és possible que no m'escolteu bé. Però vull que mireu on estem. Estem a uns 2.000 i pico metres, ara us ho dic exacte. Estem a 2.560 metres i vull que veieu com està això, que hi ha neu i tot. Crec que aquesta nit farà una miqueta de fred, Però bueno, a veure, us explico una mica la història. La idea és que nosaltres farem aquesta ruta, que és arribar fins allà dalt de tot, que suposo que ho esteu veient ara, i una vegada arribem allà, baixarem per allà a la dreta, és a dir que una vegada que hem fet aquest pic ja és tot baixada, i la idea és que dormirem en un refugi, perquè com esteu veient ja ha començat a nevar i bueno, fer bivac és bastant complicat, que podríem fer-ho, perquè encara no fa fred del tot, però el seu és que intentarem dormir en un refugi. Si veiem que no podem, doncs ja ens les apanyarem com puguem, no? És un dia increïble. No sé en quin moment m'he apuntat a fer aquesta excursió, però aquí estem. A dalt de tot, no sé quina muntanya és, però és a dalt de tot. Pots ensenyar el pal aquest, que és on... Això sempre està a dalt. Així que hem arribat, són les 6 més o menys. Sabeu a quan estem d'alçada? És una barbaritat. 2.700, crec, no? 2.650. Yeah. Està. I ara, el millor de tot. Bueno, primer de tot, alegria i enhorabona també per ells, perquè increïble. Ara la tenim. Aquest el coneixen, ara el gravaré, ara el gravaré. No puc. El millor de tot és que ara, que hem arribat a dalt, ens toca fer tota la volta i crec que és baixar per allà. O per allà o per la muntanya, però Crec que és per la muntanya. crec que pot ser increïble. Ara, Pillarem un llac, o sigui. veieu allò, oi? Els d'aquí també ho veieu, no? No hi ha sol. No hi ha sol i Frontal. ni serà dur. Faig una panoràmica, tio, que has vist. Però bueno. Una cosa a tope, ¿no? Vamos! Només queden 3 hores. Iuhu! Vinga, té. Aquest és el nen Baldufa. A ell el coneixen perquè, si l'heu vist a Instagram, és el nen Baldufa. És el que sempre va davant i sembla que vagi volant. Sí, perquè no para quiet. És com una baldufa. Bueno, Serà la baldufa, no? em dic Aitor Salinas, Baldufa 2. Baldufa 2. No, trobarem un, Trobarem un nom, trobarem un nom. Farà alguna cosa, fotrà algun ronquido a la nit, llavors serà la baldufa i el l'Snorlax. Beyblade. La baldufa i el Beyblade. No, no pot ser una baldufa, un Beyblade i el Hobbit. No pot ser, no pot ser. Una cosa, us podeu creure que em diuen el Hobbit? No sóc tan petit. Mira els Hobbits lo lluny que arribaven. Doncs mireu-me a mi, estic aquí dalt. No sé, però estic bastant cansat,
però estic molt bé. Quina barbaritat. Tio, però que això no és normal. Com heu anat per aquí? Miradlo, amigos míos. Està aquí. I aquells volen anar per allà. Locos! Locos! Sí, lleno de colores. Me sale para la derecha. Ara anem bé, estem a sobre del track aquest. No es el camino este, pero nos estamos recortando. Ahora es a la derecha, poquito a poquito. La marca, aquí hay otra marca. Exacto, es esta. Vale, hay que bajar porque la marca de otra tiene que estar delante. El que em surt aquí davant al camí. Nosaltres aquí ara estem començant la volta per arribar al refugi. Hola a tots des de la càmera Burrito. Fa molt vent. És possible que no m'escolteu, però aquí hi ha la situació. Un està completament mort, l'altre també està devastat i jo servidor perquè no em veieu. Perquè podria anar al Tamayo, desguasat, a peces i bueno, 4 hores 40. I bueno, desnivell... Desnivell al màxim 1140 i de baixada portem 274 metres. Sí. Vale, ara apagarem el frontal perquè estem rebentats i estem fent una pausa tècnica per recuperar-nos una mica i encara que estem rebentats s'ha de mirar, tio, el cel perquè el cel aquí és preciós, no hi ha contaminació lumínica i és supermaco. Així que, amics meus tots, apago frontal i gaudiu d'això. Tot té una part bona. Bo. Bo. Amics, què tal? Estem aquí que ens acabem de posar jaqueta, gorro, guants, carmel pel coll. Fa molt fred, estem al costat del llac ja. Ens queda entre una hora i 20, no sabem ben bé on anem, si a una cabanya o a un refugi, però ja queda poc. Opinions? Què tal? Aquí fa rasca, aquí fa bastant de vent. Tenim unes ganes d'arribar al refugi, però increïbles. Ens espera un Yatecomo i espero que una fogata. Buah, i a part del Yatecomo hi ha sorpresa. Així que, res, ens veiem ara. Vinga, xau! Por ahí arriba no llegaría. Es que nos vamos a congelar los pies, Ya. Si vamos por arriba no podríamos bajarlo. Mira por ahí, Lucas. A la cabana, estem destrossats. Realment volem anar al refugi, però anem a veure què hi ha per aquí. Ni de conya. No, ni de conya. Home! Pues no sé si té cabanya o refugi. No, però aquí és increïble, està superbé. A més està net. Buah, per deixar-nos... ¡Locos! Vaya triomfada, nano. A més sols, 100%. Mira, hay aquí un... Buenas. Acabem d'arribar. Quina barbaritat. Ens acabem d'instal·lar. No tinc veu, demà segurament no podré parlar. Acabem de posar les esterilles als sacs i estem aquí en una cabanyeta que ens hem trobat al mig del bosc, que no és el refugi on teníem pensat, i la veritat és que estic mort. O sigui, a més porto un refredat ara mateix que m'estic a punt de morir. Llavors, encendre el foc,
farem el sopar i res, a dormir. Us vull ensenyar on estem perquè és increïble aquesta cabanya, Mireu això. La verdad que no tiene desperdicio. Muy top, Mireu, aquí tenim el sac. Con la maderita esta. Pum. Allà tenim la llar de foc. I aquí tenim el Lucas, que ja fins demà no s'aixeca. No, sí, tío, per menjar-me ja te como, sí. I res, si la bateria de la càmera aguanta, ens veiem ara amb el sopar. I vinga, va, que tenim molta feina per fer. Aventura! Físicament estic prou bé, no estic tan cansat com em pensava. Ara el refredat que porto a sobre és increïble. Bueno, va, anem a llevar-nos i a fer un bon cafè. Però anem cap al riu, que em vull rentar la cara, i sobretot el que vull rentar són els coberts, perquè acabem de fer una miqueta de foc, lo just per escalfar aigua i poder-nos fer un cafè calent, que serà increïble. Uau, que guapo, no, això? Sí, guapo. Sí, mireu, hem dormit aquí. Allà. Increïble. A més, és que va ser només entrar, ho vaig veure tot net, amb llar de foc, o sigui, espectacular. Vaig a rentar-me la cara, quin fred que farà aquí. Déu meu. Haig de dir que un està millor amb la cara neta, Que bé aquesta aigua. Què, anem a fer un cafè, no? Anem a esmorzar una miqueta, que ja hi ha gana. Ben bé sis, oi? Jo diria que sí, ja. Què, esmorzem sentats en aquest banc? Sí. Sí, no? Aquí hem arribat, anem a dinar, que hi ha gana. I ja estan, tararan. Tots els que us heu quedat fins al final del vídeo i em despedeixo de vosaltres amb aquest dinar que estem aquí i amb la cara de morts que estem tots. Res, gràcies per tot i ens veiem a la propera. Adeu!